La veus, almenys 8 persones han estat detingudes a Lleida arran de la batalla campal que s'ha produït la nit d'aquest dimarts 15 d'octubre. Per segon dia consecutiu hi ha hagut enfrontaments entre policia i manifestants. Tot s'ha originat un cop finalitzada la seguda davant la subdelegació del govern espanyol a Lleida, en la qual hi han participat unes 6.000 persones. Un cop finalitzada, centenars de persones han continuat concentrats a la zona, han aixecat les tanques que envolten l'edifici i han llençat pedres i ampolles de vidre contra els furgons policials. A partir d'aquí tot s'ha descontrolat i els Mossos d'Esquadra han carregat contra els concentrats, fent ús dels seus vehicles. Un grup de 300 manifestants s'han dispersat en diferents punts de la ciutat i han muntat barricades amb foc a llocs emblemàtics com l'Arc del Pont a Indíbil i Mandoni, i també han cremat nombrosos contenidors a zones com Cap Pont, la plaça Blas Infante, l'Avinguda València, l'Avinguda Blondel i la passarel·la del Liceu Escolar, entre altres. L'eix comercial tampoc s'ha lliurat dels desperfectes. Els manifestants han cremat gardrons i han calat foc i trencat els vidres dels aparadors del Zara, així com de l'entrada de la caixa de l'edifici Montepío. Diversos carrers del centre de la ciutat de Lleida han quedat impracticables degut a les destrosses al mobiliari urbà. Les càrregues se salden amb un total de 8 ferits lleus, un d'ells una periodista de l'Agència Catalana de Notícies a qui van haver de fer punts de sutura. Aquestes accions de protesta venen motivades per la sentència del procés, però també per les càrregues que es van produir dilluns a l'aeroport de Barcelona, on un jove d'Artesa de Lleida va perdre un ull a causa de l'impacte d'una pilota de goma.